Yeah! És dijous i la gent ho sap, fa dia de mercat. A Tavernes, el mercat es fa els dijousos. Al Passeig País Valencià es recull paraetes de tot tipus. Xurros, menjar, plantes, arreglos, el muntó... N'hi ha de tot al mercat. I què seria un poble sense el seu mercat? Ja vos dic jo que no seria el mateix, En fi, en aquesta secció anem a fer una barreja de moltes coses i he ficat aquesta cançoneta tan dinàmica perquè lo primer que va vindre, agarreu-vos-en, va ser un anunci. I direu, no, ja en tenim prou en la tele. Sí, xiquets, però jo crec que aquest anunci vos agradarà. I dentro... Yeah, tu! Si estàs fart de ser la risa de Milic i les torrades, si els gabinets i les tisores que portes sempre tallen menys que les d'un xiquet de preescolar, tenim la solució per a tu. Arriba a la Valldigna, l'Esmolaor. Deixa't estar del cotxet eixe que passa pels pobles fent la risa i ves a lo segur. L'Esmolaor el convertirà en el nou Hattori Hanzo. A esmolar, cabrons! Bé, espero que hàgiu gaudit molt de l'anunci de l'Esmolaor. Sens dubte, l'Esmolaor és una de les figures claus en tot això que ve a ser la secció del mercat. Per què he posat l'anunci de l'Esmolaor i per què vaig explicar-vos això ara mateix? A veure, hi ha diverses coses que als pobles, sobretot els més antics en tradició i tot això, s'han anat perdent al llarg dels anys. Per exemple, l'Esmolaor a dia d'avui, a Carcaixent, a Tavernes, a altres pobles, a Sueca també, passa el mateix Esmolaor, que és el que ha estat tota la vida, el que haureu pogut sentir a la cunya publicitària que he fet jo i el mateix que esmola el que vindrien a ser els ganivets, les tisores, tot el de tota la vida en la mobilet, a les 8 del matí, passen al seu xilòfon, fent aquesta musiqueta tan clàssica i després cantant, conforme haureu sentit. Això vindria a ser la part de l'Esmolaor. Està en perill d'extinció, ja us ho dic. Per què? Perquè que jo conega a altres pobles, com Contornar de València, d'Aldaia, Mislata, inclús d'altres pobles i tot això, ja no passa l'homenet en la mobilet ni res. Si no és més bé un cotxe que passa ahí, el afilador, senyora, ha llegado el afilador. I no és lo mateix. On vas a posar-te? L'esmolador de tota la vida que passa en la mobilet, que ha de moure la mobilet per poder esmolar-te ahí els ganivets i tot, que això. Això ja no està. Per exemple, una altra cosa que ja no està tampoc és la dona de les petxinetes. Quan he començat el podcast, he començat a dir xiquets, xiquetes, a la bona petxineta. Antigament hi havia una dona que es dedicava a passar pel poble i el que feia era vendre petxinetes. Petxinetes són, les tellines xicotiues estes que podies agafar a la mar abans. Tu agarres el rastrillo o en els barquets que hi ha de pesca i podies agafar petxinetes i després les venien. Avui en dia les compreu o en el pescater o al supermercat, també. Però, les petxinetes amb una miqueta d'oli, llimeta i tot això, i picadillo, ja us dic que estan espectaculars. Així que ja no les ven la dona, però se poden consumir igualment, també. A més, al mercat tenim molts altres tipus de paraetes, des de l'homenet que arregla sierres de tota la vida fins al de les teles o el de les plantes, que jo recordo inclús des de minut el mateix i tot, també hi ha de tot. A un mercat, el bo és que són uns preus més assequibles i a més és gent correnta que ve d'un poble a un altre i si no tenen una cosa, te l'aconsegueixen. Això t'ho dic jo també. En les tendes del poble també, però el mercat és una cosa més tradicional també. Per exemple, també està l'home de les regalícies o de la canya de sucre. Actualment ja no ven canya de sucre, crec que només ven regalícies. Però bé, sempre s'ha ficat al mateix punt del Passeig País Valencià i tot, i si alguna cosa ens diferencia als valencians és que sempre tenim un dia de la setmana que és el dia del mercat, sabeu? Hi ha un mercat fixe també a tots els pobles, que normalment tanca els dilluns i això,
i se pot anar a la carnisseria i als altres comerços que hi ha, us aconsello que aneu, perquè el comerç local s'ha de perseverar i s'ha de nutrir també a la gent del poble i la gent que vinga de fora, però bé. Xiquets, aquesta secció del mercat va ser curteta perquè simplement volia reivindicar això, volia ficar-vos sobretot la cunya de l'esmolaor que l'he fet amb molta cura i molt de carinyo, i res, passarem ara a l'últim punt, ficaré una musiqueta més tranquil·leta perquè si no és així eixirem tots fent el gomu gomu no i no és plan tampoc. Així que, xiquets, xiquetes, a la bona pitxineta i cuideu-se tots molt. Un abraç!